Les sínies són molt antigues. A l'antiguitat, la roda vertical acostumava a portar uns gerros de terrissa per agafar l'aigua. Els àrabs utilitzaren la sínia abastament i van fer moltes millores. Un exemple de sínia d'estil àrab la trobem a la sínia de Can Valls de Talamanca. En aquest cas, però, podem veure com els catúfols han estat substituïts per uns taps de goma per millorar el rendiment de la sínia. De sínies n'hi ha de diversos tipus. La principal consisteix en una roda dentada horitzontal, generalment cònica, que mou una roda vertical. L'element d'accionament acostuma a ser un animal, per regla general, rucs, mules o bous. L'animal dona voltes lligat a l'extrem d'un pal solidari a la roda horitzontal, que engrana amb una altra roda vertical. Aquesta roda porta associat un sistema de cadena amb uns catúfols que es mouen dins un tub submergit a l'aigua. Per regla general, les sínies agafen aigua de pous poc profunds o de corrents d'aigua. A la sínia de la Fumera, a Navàs, hi podem trobar alguns dels elements que composen una sínia. Els engranatges cònics que permeten el moviment de tot el conjunt. El trinquet que bloqueja el moviment enrere. També podem veure el lubricador, que és el que permet creixar els eixos.